Hola, molt bon dia a tothom, noies i nois, bailetes i bailets, marrecs i de més quitxalla. Benvinguts un dijous, avui és dijous, a la beta de Star Wars Battlefront, la guerra de les galàxies, el front de batalla. I bé, no provar, encara no he tocat res, no acabo de carregar el joc, anem a veure. Però per l'hora que és, només fa mitja horeta que va, esperem no trobar un tap de gent. Primer tocarem, rastrejarem el vídeo. Què és això? Anda, això és per gent amb daltonies. Bueno, Full HD, Full Screen, 60 frames. La sincronització vertical sempre recomana no tocar-ho massa. A veure aquí si ho podem ficar en ultra, exacte. Perquè si fico custom en coses que puc... Ho ficarem en ultra de moment, a veure com xuta. Si veig que va molt malament, doncs ho baixaríem a alt. No sembla que hi hagi massa cosa més. Tot està en anglès, evidentment, és una beta. Sense més dilació, bueno, veig que hi ha dos modes de joc, multiplayer i missions. Per a un sol jugador, anem directament al multiplayer a veure com xuta això. Zona de... llançar, Walker Assault... Va, anem a provar aquest de la batalla de Hoth, no? Que... si encara no ho has provat, et recomanem que pugis de nivell per a desbloquejar mandangues i no sé què dels vehicles aquests dels AT. Bueno, el meu anglès és bastant de Burgos, ja us ho dic ara, o sigui no... bueno, de Burgos no, un anglès dolent. Disculpeu també si se senten molts sorolls de fons. No seria la millor hora del dia per gravar i el millor sona el timbre o sona el veí fent soroll o mandangues així. Bé, comencem bé, no hem trobat cap servidor. Tornarem a provar. Expanding search to 80% full servers. Espera, que em baixaré una mica el volum dels cascos perquè no em sento ni quan parlo i potser estic cridant més del compte. No em troba bé. El ventilador del meu ordinador va a max, va al tope. M'està demanant a crits que li posi ja la refrigeració líquida. Nova variable en beta, no... bueno, pues provarem la drop zone, a veure si tenim més sort. Mira, aquí sembla que hi ha algo. Bueno, també el meu ratolí, el meu teclat és d'anar per casa, vull dir, no tinc aquí les eines. Però bé, cony, sortia avui la beta, la volia provar. El PC sí que en principi ha de donar per jugar sense cap mena de problema amb Ultra, tot i que no per massa estona, que no vull fotre-li tralla al processador, necessito una RL, però ja. Aviam, un Nox equip amb customize, aviam que hi ha per aquí. Va, por lo pronto sembla que no hi ha massa cosa a triar. Deixarem la que ve per defecte. Anem a la partida ja, perquè tampoc vull fer un gameplay massa llarg. Evidentment, després me quedaré jo viciant. Bueno, crec que es nota una mica que és la beta, tot i que es veu prou bé. Activate the escape, defend the escape... Va. I que no puc entrar... ah, vale, start. Va, estic en primera persona. De moment frames me diu que va a 89 frames per segon, tot i que jo no m'ho sembla, però bueno, sí, va suau. Val, aquí jo sóc un rebel, no? Sí, a més estic capturant això, no? No. Vale. Ah, em mor a l'hora. Que bé, comencem bé la partida. M'ha pillat una mica distret. Va, no passa res. Seguirem en aquest, que potser ja porta estona jugant i ja ho té una mica pamat. Bon dia, on peta això, nen? Oh, sortim d'aquí. Uf. Això és un franctirador. És que només tinc aquest, no? I les granades, que és amb la G? Vale, no sé com se tiren les granades, o potser no em puc tirar. Hòstia, com estava ressegat el cabronet. Ah. Fa molt que no jugo shooters, eh? Estic molt, molt desentrenat, ja us ho dic ara. A veure si pillo aquí, flanquejant algú. Per aquí sembla que això ho tenim bastant dominadet. No tinc jetpacks, no tinc res.
veuen les nauetes volant. Mítel. Vale, l'han fulminat. Amb el botó dret fa un apuntat com si fos una arma de franctirador. Bueno, de moment dona encara molt poc per donar-se'n compte de la magnitud d'això. He vist allí uns capets que es movien. T'he vist. T'he vist, m'ha de foc... Ai, ell m'ha flanquejat o era un altre, no ho sé. Bueno, m'han mangat, m'assembla. Collons, com es porta una mòria, a més ha sigut doble. Que ens han matat mútuament. La música sembla que per moments ha desaparegut. No sé si és que només hi ha música al principi quan entres i durant una estoneta i després se queda... També li dona bon... Joder, no l'he mort jo, me cago en... No, aquell l'he tocat. Joder, no em donen la mort a mi ni que vulgui. Toco la R per recarregar quan realment no cal. Hola! Caguen d'eina, sóc un manco. Estic molt verd. Si no he passat de les roques aquelles, no he vist res. Ni cap complexa, ni res interessant de moment. Jo crec que granades he de tindre, però no sé quin collons de botó deu ser. Molen molt els sons, el jum-bum-bum. Això sí que m'està agradant. Mítel. Ah! Es dispara molt bé des de la cadera, perquè com que es veu el raig, es dispara molt bé des de la cadera. Tot i que aquest ratolí... I bueno, i jo. No posarem excuses. Hòstia, això fa mal, vale. Guai. Ah, és l'àcid. L'àcid fa mal. Quan la G no és, la F tampoc, ni la Q, ni el botó central. El botó central és un cop cos a cos. Suposo que ho deus tindre que anar desbloquejant a poc a poc. Mai sigui, anem a flanquejar. Un peu, però és mort. Què hem de fer? Claim? Com se fa claim? Quedant-se aquí al costat? Ah, la E. La E, la E. Vale, perfecte. Mira, almenys he fet alguna cosa. Està sota el nostre control ara, això. Perfecte. Mira, baix. Oh! Cabron, que porta ciberrifle. Porta el cabron. Un ciberrifle, nois. Va flipar. L'aigua aquesta també fa mal? No. Això és aigüeta, l'única... Sí, sí, ja ho sé, ja ho sé. Ja torno. Era per ensenyar una mica. De moment no m'ha donat temps a veure si aquest mapa és gran, no és gran. Sí. Kila 6, com que Kila 6? Joder, si li he fotut 27 milions de tiros. Va parir. Va, que malo. Aquest de l'Anomis no sé quantos m'ha matat un munt de vegades al fil de... Neina. Doin. Aquest escenari, no sé, és molt àrid. No dic que no estigui bé, perquè no em temo encara d'explorar-lo al 100%, però no demostra encara el que és aquest joc, per almenys pel meu gust.
Hòstia, tio, com me marxa el ratolí de lloc, eh? Me cago en sa puta mare, necessito perifèricos. A veure si ara per Nadal me faig uns regalets, una RL, un teclat i un ratolí com tu l'humana. Uah, ni vamos, ni l'he vist. Ara, ja a més ha fet feina el fill de puta. Jo vull anar amb l'imperi, cony. Tot i que anem guanyant, no? Sembla. Ep, m'han donat algo amb el número 4. I què faig amb això? Orbital... Newport incoming, que he demanat... No acabo d'entendre, vale, claim, potser... A veure... Preparem la E... I a veure què ens donen... No he acabat d'entendre-ho. Ah, calla. I què? Bueno, doncs no acabo d'entendre per què serveix les ulleres aquestes. O sigui, em tornaré a ficar... a fer feina. Va! Podria haver pillat aquell d'esquenes i m'ha vist l'altre. Ep, hi ha una cosa que posa blasters, la pròxima vegada que em matin aniré a veure què és. Mira, m'han pujat un nivell, ja sóc nivell 2. A base de morir. Joder, però si li he fotut de boca a jarro. Una merda d'arma és aquesta que porto. A veure, blasters. Dames, no sé què... No entiendo què he de fer. És el que ja porto, no? Diria. Vale, allí hi ha una merdeta que reclama i que estan a punt de conquerir. I el temps ja s'ha acabat, no? Sembla. L'hem perdut. Però hem guanyat igualment. Bé. Farem una següent partida. A veure si ens deixen entrar... No, res. 11 vegades hem mort i només hem matat a un paio. Patètic, el pitjor. El pitjor de tots, amb diferència. Va. Aquí hi ha els perfils... de la gent que són els crackers, de tot això. Hòstia, doncs feia molt que no jugava. Jo, l'últim shooter que vaig jugar així a online... va ser el Battlefield 3. I ja fa un temps que no... que realment el ratolí i el teclat els tenia bastant apartats de les meves mans. Però bueno, no és excusa, eh? Vull dir, ho he fet fatal. Així de clar. A veure, si anem pujant de nivell... Gràcies per jugar a la vella. Ja està, no em deixeu jugar més, cabrons. Com va això? Torna al menú principal...